Si us sembla, comencem i parlarem del càncer colorectal. Això ja és un tema conegut, càncer. Recordeu que és quan hi ha una reproducció anòmala de les cèl·lules. Parlem de benigna quan se queda dintre de l'espai i quan ja invadeix altres teixits o altres espais li direm que el càncer és maligne. I parlem del colon, colon i recte. Suposo que és un petit recordatori, molt ràpid. Aquest seria el colon ascendent, transvers descendent, i després finalment fa aquesta S, que seria el que anomenem signe, i finalment el recte i l'ano. Una miqueta, perdoneu, i recte i ano. Com a malaltia, és una malaltia de països desenvolupats. Malgrat nosaltres tenim la sensació que n'hi ha molta, fonamentalment el país on més n'hi ha és Nova Zelanda, Nova Zelanda, Austràlia, Europa i Nord-Amèrica són els llocs on veieu, pel tipus de color, que hi ha més incidència d'aquest tipus de càncer. I com estem aquí a casa nostra? Veieu que és el càncer més freqüent. Si sumem homes i dones junts, fixeu-vos que amb l'última estadística recentment publicada es produeixen més de 5.500 casos anuals aquí a Catalunya, sumant homes i dones. I aquí direu, home, jo pensava que era la mama amb dones, i és cert, el colon és el segon lloc, i amb homes el més freqüent és la pròstata, però el segon lloc també aquí actualment és el colon, que acaba de sobrepassar el pulmó. I direu, i com estem respecte a Europa? Doncs ja veieu que estem força malament. Si veieu, no es veu massa, però el que us volia ensenyar és que a Catalunya, amb homes, el blau serien homes, veieu que estem a dalt de tot, més a baix hi ha Espanya, i si ho veiem amb dones estem potser no tan a dalt, però déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. La bona notícia és que la supervivència en els últims anys s'ha allargat força. Veieu que amb homes ja sobrepassem aquest 55%, estem al 56%, i amb dones estem per sobre del 60% de supervivència als 5 anys. Però, una mica aquesta seria la frase definitiva. O sigui, quants càncers hi ha nous a l'any i quants morts hi haurà, tant amb homes com amb dones. Bé, dit això, tornem una miqueta en com es crea el càncer. I tot ve d'aquest pòlip. Nosaltres diem de pòlips adenomatosos, li diem pòlip per la forma, perquè té aquesta forma de pòlip, i adenomatós per la histologia del que és la lesió. Això es produirà al llarg del temps, o sigui, és un procés lent d'evolució. No és d'avui per demà ni en un any, parlem de força temps. I un tema molt important és que no tots els pòlips es convertiran en càncer. Només un petit percent d'aquests pòlips amb el temps es convertiran en càncer. És a dir, molts de nosaltres podem morir tranquil·lament tenint molts pòlips al budell o tenint alguns pòlips al budell, però no ens donarà cap problema en el futur. Veieu, aquesta és la seqüència que hem parlat. Hi ha una mucosa colònica normal, aquí comença a haver aquest petit pòlip, que es va fent més gran. Aquí ja veieu que ja agafa aquesta textura com ja més maligna, ja intuïtivament, i aquest ja seria el cas de l'adenocarcinoma. Tema de temps, molt important. De mucosa colònica normal fins a aquests pòlips ja grossos, estem parlant de 5 a 10 anys. I des d'aquests pòlips ja grossos fins a l'adenocarcinoma estem parlant de 5 a 10 anys més. I això vol dir que, diguem, amb tot el procés com a mínim, cal preveure que passaran 10 anys. D'acord? Què podem fer-hi aquí? Podem fer programes de prevenció primària, és a dir, intentar que no es creïn aquests pòlips. Sabem que hi ha un sèrie de factors de risc que creen aquests pòlips, però intentar-los evitar. O bé podem fer programes de prevenció secundària, que serien anar a buscar aquests pòlips grans o aquests càncers amb estadiatges molt precoços i intentar treure'ls, que és on destinem el programa de prevenció del càncer de colon de detecció precoç. I quan ja hi ha un càncer, el que podem fer és el que diem prevenció terciària, que és sobretot evitar complicacions i evitar, sobretot, millorar la qualitat de vida i evitar la mort en la seva gran part. Quins són aquests factors de risc que té el càncer colorectal? A l'engròs, tres tipus. Primer, associats a l'estil de vida. En segon lloc, temes més demogràfics, com el tema del sexe i l'edat. Abans m'he oblidat de dir-vos que el càncer colorectal és molt més freqüent en homes que no en dones. En aquests moments, aquí a Catalunya, el 57% d'aquesta incidència es dona en homes
i la resta amb dones. I a partir dels 50 anys també es produeix molt més. I el tercer gran grup de factors de risc serien aquests factors de risc o bé personals o bé familiars. Personals, per si tenim adenomes, òbviament aquesta gent que té adenomes tindrà molt més risc, i familiars, si hem tingut algun familiar amb càncer colorectal, òbviament, també tindrem molt més risc. Bé, anem a veure una mica aquest gran arbre i què podem fer per la prevenció. Gent que no té cap tipus de factor de risc, ni personal ni familiar, i que té menys de 50 anys. Què podem fer? El que dèiem de prevenció primària. I què seria aquesta prevenció primària? Evitar tots aquells factors de risc que sabem que donen molt més risc per tenir càncer colorectal. Sobretot, evitar la carn processada i les carns vermelles. Aquest any passat l'OMS ens va dir que era un factor de risc pel càncer colorectal. Feia temps que se sabia i l'únic que van fer va ser una mica pujar el risc que es creia que hi havia. També evitar aquestes carns molt cremades quan les cuinem. Per altra part, evitar sobretot l'obesitat i el sobrepès i evitar el tabac i l'alcohol. I què podem fer per no tenir càncer colorectal? Doncs en primer lloc, menjar. Menjar el que és sa. El que són dietes baixes en grasses i sobretot riques en molta fibra, el que serien fruites i vegetals. Per altra part, els làctics se sap també que disminueixen el risc de càncer colorectal i en tercer lloc, fer exercici, que és el que ens anirà millor. Bé, doncs anem al segon gran grup, en el cas que tinguem una edat per sobre dels 50 anys. Què podem fer aquí? Doncs el programa de prevenció secundària, el programa que fem des d'aquí a l'Hospital Clínic, amb d'altres, però aquest d'aquí. I què buscarem? Sobretot evitar la incidència del càncer colorectal. I com ho farem? Fonamentalment buscant aquests pòlips grossos, que eren lesions benignes, que encara no són càncers, i traiem-les. Evitarem que es converteixin en càncer. Per tant, evitarem la incidència de càncer. I en segon lloc, anant a buscar aquells càncers que estan en aquells estadiatges molt precoços. I aquí què anirem a buscar? Disminuir la mortalitat, perquè malauradament ja aquesta persona ja haurà tingut un càncer. I ho faríem d'aquesta manera. Aquí no ho hem pogut insertar, però ho farem manualment. Una mica perquè ho veieu, què és el que es fa. Aquí ho veieu en un vídeo. Aquí es aniria desenvolupant el pòlip. És el que diem, aquí estem parlant d'aquests 5 anys. Aquí va molt ràpid, serien 5 segons. Veieu que ara ja faria quasi més de 2 centímetres aquest pòlip i aniria degenerant, que és tota aquesta evolució que han anat comentant. Ja veieu que cada cop seria més lleig, cada cop invadiria i es convertiria cada cop més en un càncer, càncer que cada cop aniria invadint més el que és la mucosa i la múscula. Què es fa durant la colonoscòpia? S'introdueix i el que es fa és extirpar aquests pòlips. Aquest era un adenoma en forma de pòlip, veieu que és fàcil, s'agafa pel pedicle i es treu. Molt important recuperar-lo per fer l'anatomia patològica, per saber exactament quina histologia té aquest pòlip. I aquest seria un pòlip pla, que això ja és més complicat, el doctor Castells és molt més expert que jo. Clar, aquí amb el pòlip pla veieu que això és molt més difícil d'extirpar i el que farem és injectar líquid perquè sobresurti la mucosa i un cop ho tenim aquí procedirem de la mateixa manera. Torna a ser molt important recuperar la peça que hem extirpat per poder-la analitzar. Bé, per tant, el programa de cribatge va destinat a gent de més de 50 anys, en aquests moments el límit està en els 69 anys, es fa amb prova de sang oculta en femta de forma bienal, o sigui, cada 2 anys, fem aquesta prova. La gent que surt positiva, els hi farem una colonoscòpia. Bé sabeu que treballem a les oficines de farmàcia i que sobretot tota aquella gent que trobarem pòlips, després els remetrem al seu metge de capçalera perquè faci un seguiment a continuació. Jo crec que tots deveu conèixer el programa, no? Pràcticament. Hi ha algú que no el conegui?
Jo crec que ja tots sou usuaris, pràcticament. Ja conegueu el material que fem servir, sabeu que normalment us enviem la carta per l'adreça que teniu a la targeta sanitària, sabeu que anem per barris, anem un barri, aprofitem aquests dos anys per anar fent tota una volta i tornem a començar, que ja aquella gent ja haurà fet dos anys que ha participat al programa. I tota la informació la trobareu a la nostra pàgina web, a vegades de dir, ostres, quan em toca, sempre hi ha dubtes, sempre tingueu dubtes, ho podeu trobar a la nostra pàgina web. La prova, per si algú encara no l'ha vist, és una prova molt senzilla, que es fa amb femta, no perdrem temps. Si surt negatiu, us tornarem a invitar al cap de dos anys, segur que hi ha gent aquí que ja ha fet dues, tres rondes. I la gent que surt positiva, el que farem és trucar-los perquè vinguin a l'infermera, que d'alguna manera li explicarà per què surti positiu, i sobretot li donarà ja la preparació per anar cap a la colonoscòpia, com ja hem vist amb la imatge anterior. I per acabar, us presento els resultats, tres resultats de primera ronda, amb tres imatges. Número de càncers. En primera ronda, recordeu que vam fer l'Eixample i Litoral Mar, es van trobar aquests 251 càncers. Això vol dir que de la gent que es va fer el test, tres persones es va trobar un càncer invasiu. I estem parlant d'aquesta fase més evolucionada. Fixeu-vos que es correlaciona allò que parlàvem d'homes-dones. Més del 60% es van trobar amb homes i l'edat, si veieu, ja està per sobre dels 60 anys. Dos idees. El 70% dels càncers es van trobar amb aquesta porció de sigma recta. I l'altra idea, que és el que busquem en els programes de cribatge, és trobar aquests càncers amb estadiatges molt precoços. Veieu que el 70% es van trobar amb estadiatges 1 i estadiatges 2. Què ha passat amb aquests adenomes? Aquests adenomes grossos. Els de baix risc serien petits, els d'alt risc serien els grossos. Veieu que els petits han trobat amb 9 de cada 1.000 persones que s'han fet el test. Però anem als grossos, que són els que ens interessen, perquè vol dir que segurament aviat poden passar a ser càncer. Fixeu-vos que 22 persones que es van fer el test de cada 1.000 van trobar que tenien adenomes d'alt risc. Però si s'hi fixeu per sexe, és molt més prevalent amb homes que no amb dones. Fixeu-vos, amb 33 homes, de cada 1.000 homes es va trobar adenomes d'alt risc, mentre que només van ser amb 13 dones de cada 1.000. I el tema de l'edat. Quan més edat, més adenomes d'alt risc es troben. Fixeu-vos aquesta diferència entre homes i dones, com es va conservant a tot arreu. Això seria la franja de 65 a 69 anys, 42 homes, 17 dones. I ja per acabar, un tema de participació. La participació en primera ronda va ser del 43%, 43,6%, i van participar més dones que no homes. Fixeu-vos, sempre hi ha aquests 2-3 punts de diferència. I per edat, si us hi fixeu, també trobem el mateix. Participen més quan més edat. En aquesta primera ronda, la franja que més va participar va ser entre els 60 i 64 anys, però sempre hi ha aquesta diferència entre homes i dones. Ens haureu d'ajudar amb aquests homes joves i dones joves, aviam què podem fer perquè participin una miqueta més. Molt bé, doncs dono la paraula al doctor Castells, que ens explicarà tot el que estem treballant en aquests moments. Bona tarda a tothom. Reitero l'agraïment que estigueu avui aquí amb nosaltres per parlar una mica d'aquest tema que a nosaltres ens preocupa i que crec que també per l'audiència que hi ha aquí també preocupa a molta més gent. En Jaume, el doctor Grau, ha explicat una mica com ho tenim muntat, com ho fem. Creiem que la manera que funciona i que aquest país ha decidit fer aquesta empenta ferma d'intentar posar el cribatge del càncer de colon arreu val la pena o ha valgut la pena i tots estem molt convençuts d'això, no? Però no tothom ho fa igual, no tots els països ho fan de la mateixa manera i probablement amb el pas dels anys, i nosaltres ja ens està passant, anem veient que hi ha maneres de poder encara fer-ho una mica millor. I aquí aquest és una mica el compromís que tenim tots nosaltres, no és tan sols de, i que ho faig extensiu a la resta de l'hospital, avui parlem de càncer de colon, però podria ser aplicable amb altres malalties, que és no tan sols intentar proveir la millor assistència a la gent, a la que ens devem, sinó també intentar fer avançar una mica la medicina per tal de fer-ho una mica millor demà
que no pas com ho fem avui, no? Aquesta diapositiva, que si veieu és una mica semblant a la que en Jaume ens posava al començament, ens diu que la gent que no té antecedents familiars ni personals de càncer, que tenen més de 50 anys, els hi podem fer aquesta prova que ensenyava abans, aquesta la del tubet, aquesta que probablement heu fet, però hi ha països que ho fan diferent. Hi ha països que en lloc de fer la prova de sang a la femta, el que fan és fer proves endoscòpiques, aquella que us he ensenyat en el vídeo, doncs hi ha anar directament, dir, escolti'm, vostè vol prevenir el càncer de colon, doncs vingui, que li farem una colonoscòpia, li trobarem el pòlip, si és que el té, li traurem. Aquesta és una aproximació que hi ha països, amb un altre sistema sanitari, probablement, que aposten per això, en lloc de fer el pas previ de fer la prova de sang a femta, que és la que ens selecciona a qui li farem la colonoscòpia. Tots aquests sistemes tenen avantatges i inconvenients. És a dir, el resum és que avui en dia no tenim una prova fantàstica que ens digui ja ens quedem aquí. No? Hi ha proves que són invasives, com són aquestes que us deia de la colonoscòpia, la sigmoidoscòpia, de fer una endoscòpia, ningú li agrada, segurament molts de vosaltres us han fet una colonoscòpia, és una prova que no està exempta de riscos, tot i que és baix, petit, però alguna vegada podem fer mal fent la colonoscòpia. Hi ha altres proves que tenen el que en diguem una sensibilitat baixa, és a dir, no detecta tots els càncers. Hi ha càncers que poden passar desapercebuts. I aquí, per exemple, és aquesta prova que nosaltres fem. Som conscients que pot haver-hi algun càncer que se'ns passi. I per què? Perquè pot ser que el dia que fem la prova aquesta de detectar la sang a la femta, aquell dia, aquell càncer que està a dins, no sagna. No sagna contínuament, i això pot ser que la prova surti negativa quan la persona té aquest tumor. Això, afortunadament, passa poc, perquè si no estaríem fent un mal negoci, però pot passar, no? Per tant, té una sensibilitat, diguem-ho així, més baixa del que ens agradaria que fos, que hauria de ser sensibilitat del 100%, d'acord? Les proves aquestes no tothom se la fa. En Jaume també ha ensenyat una diapositiva on te posava que més del 50% es fa la prova de la gent que convidem, una prova gratuïta, canviem el paper a casa, que gairebé només has d'anar a la farmàcia, buscar el tubet, tornar a casa, fer una deposició. Està bé la xifra, més del 50%, però podem veure el got també mig buit, un 45%, malgrat tot això, no es fa la prova, d'acord? Ja no dic quan la prova que se'ls proposa directament és la colonoscòpia i després la participació encara és més baixa. I després hi ha un aspecte que des d'un punt de vista de salut pública ens sembla que és important, que és el que en diguem cobertura. A quanta gent arribem a oferir aquesta prova? Doncs bé, en aquests moments a l'estat espanyol aquesta prova només s'ha ofert a un de cada tres persones. Hi ha molta gent en aquesta franja d'entre els 50 i els 70 anys que encara no han tingut l'oportunitat de dir si volien participar o no. Afortunadament, a Catalunya anem una mica per endavant i a final d'aquest any el 100% de la gent en aquesta franja d'edat haurà tingut l'oportunitat de participar si volia. Per tant, el que nosaltres intentem és veure proves que siguin el que en diguem bones, bonites i barates, no? Per dir-ho de manera que s'entengui. Creiem que l'èxit d'un programa de cribatge serà si tenim una prova que sigui molt sensible, que no s'escapi cap càncer, que al mateix temps que tothom que el convidem no dubti i que s'ho vulgui fer, i que per altra banda sigui tan fàcil de fer arribar a tothom que gairebé tinguis l'obligació de participar o que et sigui molt difícil no fer-ho, que pugui arribar a tot el país. I això vol dir que, entre altres coses, ha de ser una prova barata, perquè aquest és un programa de prevenció que fa l'administració sanitària o que fa el govern del país, que ho posa a disposició dels seus ciutadans. Per tant, ha de ser un sistema, evidentment, gratuït i que ho puguem ofertar-ho a tothom. Per tant, necessitem proves molt sensibles, que a la gent li agrada fer-se-la i al mateix temps que siguin barates. I en aquest cas, el que estem intentant és avançar amb noves aproximacions. La que us hem ensenyat abans era aquesta de mirar si hi havia sang a la femta, però creiem que poden haver-hi alternatives que siguin millor, que són la d'intentar buscar el que en diguem marcadors moleculars del càncer. Molt sabreu que el càncer és un procés, que les cèl·lules estan alterades, que, com el doctor Grau ha dit, que es reprodueixen molt, i això és perquè hi ha alteracions genètiques que condicionen que aquesta cèl·lula perdi el control natural que tenen totes les nostres cèl·lules. Doncs bé, el que pretenem és que aquestes alteracions genètiques les puguem trobar a dos llocs. O bé a dintre de la femta, perquè aquestes cèl·lules que tenen aquests tumors, el primer lloc on van a parar
és en el, en el, a la pròpia femta, o bé a vegades aquests, aquests tumors el que poden fer és que aquests marcadors vagin a parar a la sang. Per tant, línies d'investigació que tenim, diversos grups, inclús el nostre, és intentar buscar aquests marcadors de la cèl·lula maligna, o bé a la femta, o bé a la sang. I això, que us pot semblar una mica surrealista, doncs ja no és així, i ja passa. Una d'aquestes, que poder n'heu sentit a parlar alguna vegada, que és mirar el que en diguem l'ADN a la femta, per mirar a veure si aquestes alteracions genètiques són capaces de trobar-la a la femta, no la sang, sinó l'alteració genètica que ens posi en sobrevís de que allà li està passant alguna cosa. Aquesta és la prova que està comercialitzada ja en alguns països. Això veieu que és com una mena de tàper, té aquesta mida així, més o menys, on es demana que s'hi posi una mostra de femta i això arriba al laboratori i el laboratori ho analitza per buscar una alteració genètica. Doncs bé, amb aquesta prova el que s'ha vist és que sembla que és més sensible que la prova de la sang a la femta. Aquí podeu veure que la prova de l'ADN és aquestes barres més clares i la fosca és el test de sang a la femta i podeu veure que és un pèl superior al test de DNA fecal, sobretot en les fases més inicials del càncer de colon. Per tant, aquesta ens sembla que és una bona alternativa. L'altra alternativa és la d'intentar buscar aquesta alteració genètica però a la sang. I això parteix de la base que hi ha gent que creu que a les persones que oferim una prova preventiva li és més fàcil que li fem una anàlisi de sang que no pas que li demanem una mostra de femta. Això és controvertit perquè hi ha gent que diu, escolta, jo per fer una anàlisi de sang m'han de punxar i això fa mal, i en canvi, normalment, per agafar una mostra de femta no acostuma a fer mal. Però altres vegades hi ha gent que diu que manipular femta és un tema poder una mica escatològic i la gent preferiria una prova semblant a la que en els homes se'ls fa com és el PCA, no? Una mostra de l'anàlisi de sang que tingui un significat semblant al del PCA. I aquesta és una prova que aquesta està comercialitzada, que es diu septina 9, que és, de nou, una alteració molecular del càncer que podem detectar a la sang. En aquest cas, els resultats que es tenen fins ara és que la sensibilitat per detectar càncer és menor que el de la sang a femta. Per tant, allò que podríem guanyar amb que la gent se la fes més fàcilment perquè és una anàlisi de sang, ho perdríem amb les proves que tenim avui en dia, perquè la seva sensibilitat és inferior a la sang a femta. Tot això us ho explico perquè realment és un camp que està evolucionant molt, que probablement, no sé si vosaltres, però podeu els vostres fills, la prova que els convidem a fer d'aquí uns anys no sigui la del tubet per mirar la sang a la femta, sinó sigui alguna d'aquestes coses. D'acord? Això és la primera part que us volia explicar de cap on estem evolucionant en quant a recerca, i la segona part, i amb això acabo, és per tocar també un tema relacionat amb la prevenció del càncer de colon, que és en aquell grup, que segur que alguns de vosaltres ho preguntareu, i què passa si jo tinc a la meva família gent amb càncer de colon? Tot això que ens heu explicat serveix també? O ens hem de fer alguna cosa diferent si el meu pare, la meva mare, el meu germà va tenir un càncer de colon? I aquí entrem en un terreny que també a l'hospital ens hi dediquem des de fa temps, que és el que en diguem el càncer de colon familiar o hereditari. I us porto quatre diapositives perquè veieu de què estem parlant. Hi ha gent que el càncer és degut a una alteració genètica d'una malaltia que es diu poliposis adenomatosa familiar. Segur que n'haureu sentit parlar, potser no amb aquest nom tan complicat, però sí amb el nom de poliposi. I això no és res més, com podeu veure aquí, que hi ha cents o mils de pòlips d'aquests que ens ensenyava en Jaume. Allà heu vist un sol de gros. Aquesta malaltia, la poliposi, es caracteritza per tenir mils de pòlips. I això acostuma a aparèixer amb una edat molt jove. Són nanos o noies de 14, 16, 18 anys que els hi comencen a aparèixer aquests pòlips, i que el pitjor és que sabem que si no els operem, i operar vol dir treure'ls-hi tot el colon i tot el recte, el 100% hauran fet un càncer de colon als 35, 40, 45 anys. D'acord? Per tant, aquesta és una malaltia greu, afortunadament no molt freqüent, que té tractament, que és aquest tractament quirúrgic, un tractament, ja us podeu imaginar, que no és poca cosa, però realment fent aquest tractament
o podem evitar que aparegui el càncer. Aquesta malaltia que és hereditària, sabem que és degut a mutacions en aquest gen que en diguem APC, que nosaltres podem analitzar en el laboratori. Això d'aquí, poder no ho heu vist mai, és un gen. Fixeu-vos que aquí dalt hi ha totes les lletres del que en diguem el genoma, les A's, les C's, les G's, les T's, que és el que codifica tots els gens del nostre organisme. Doncs bé, nosaltres el que podem agafar és un tros d'aquest gen, del gen APC, i veure si hi ha alguna alteració, algun pic que no toca, d'acord? Si hi ha aquest pic, que vosaltres no ho podeu distingir, però nosaltres estem acostumats a veure-ho per aquí, ens diu que hi ha alguna alteració genètica en aquest gen. I per què ho fem, això? Doncs ho fem perquè podem utilitzar aquesta informació per veure quins membres de la família han heredat o no aquesta mutació i en aquests vigilar-los de prop. Fixeu-vos una mica un exemple que us he portat aquí de la consulta que tenim, que en diguem de consell genètic a l'hospital, gent que ens ve a dir, escolta, jo he tingut un càncer de còlon, què puc fer per prevenir aquesta malaltia en els meus fills? D'acord? Aquí, per exemple, ens va consultar aquest home que ens va dir que ell havia tingut un càncer de còlon, la seva mare ja havia mort d'un càncer de còlon als 42 anys, quan el vam operar vam veure que tenia una polipòsis, per tant és aquesta malaltia que us deia, i li vam dir, miri, nosaltres el que podem fer és fer una anàlisi genètic per veure si li trobem la mutació a vostè, i si li trobem a vostè, podem anar a mirar els seus fills, que és per el que tots estem preocupats, no tant per nosaltres mateixos, sinó pels nostres fills, veure quins d'aquests fills han heredat la mutació que jo tinc i que m'ha condicionat la malaltia. Això és el que en diguem consell genètic, és un procés que fem a l'hospital, que és voluntari, no podem obligar ningú a fer-se cap prova genètica si la persona no consenteix, i que el que demanem és que les persones, en aquest cas els fills, sàpiguen el significat de què vol dir fer l'anàlisi genètic, que és el que us comentaré ara, en aquest cas concret, en el pare li vam trobar la mutació, vàrem mirar els fills amb una anàlisi de sang, això es mira, i vam veure que els dos fills grans no tenien l'alteració, i per tant els vam dir que tranquils, mentre que el petit tenia l'alteració, i en aquesta persona cada any li estem fent una colonoscòpia per intentar detectar quan abans millor els pòlips. Per tant, els fills, quan els demanem per fer-se aquest anàlisi genètic, han d'acceptar i entendre que si és un resultat negatiu no els comporta cap problema, però si és un resultat positiu s'han de fer una prova per intentar prevenir aquest càncer. Sempre ho diem en un sentit positiu, perquè és així, perquè poder anticipar el diagnòstic del càncer és poder trobar o el càncer en una fase molt inicial o fins i tot abans que aparegui. D'acord? Això és el que en diguem consell genètic, que serveix per aquesta malaltia i per moltes altres més. Però m'ha semblat que aquí era un bon lloc per explicar-vos una cosa que segur que, molt probablement per la freqüència, cap de les persones que hi ha aquí, o com a molt una persona, ho pot arribar a tenir, que és poc freqüent, però que per nosaltres és molt important perquè podem prevenir d'una manera molt directa el càncer en un grup de gent molt important. Una altra malaltia hereditària, que té un nom que poder heu sentit perquè ara fa pocs dies va ser el Dia Mundial de la Síndrome de Lynch, és una malaltia també hereditària, que en aquest cas la gent que té aquesta malaltia està predisposat no a tenir cents o mils de pòlips, sinó a tenir càncers a diferents llocs. Càncer en el còlon recte, gent que en té més d'un, dos, tres o quatre càncers que poden aparèixer simultàniament o al llarg dels anys, o bé gent que, a part del càncer de còlon, té càncers a la matriu, a l'estómac, al budell prim o amb altres òrgans. Aquesta és una malaltia que també sabem quina és la causa genètica, per tant, podem fer el mateix que us deia abans, ho podem tornar-ho a fer aquí, en aquest cas, estudiant aquests gens, i també, de nou, podem fer el que ens sembla que és una actitud preventiva molt eficient. La síndrome de Lynch, la gent que té aquesta mutació, fixeu-vos que la probabilitat que tenen de fer un càncer de còlon al llarg de la seva vida arriba, no al 100%, com us deia, la polipòsis, però fixeu-vos que estem a 70% i 80%. Per tant, vol dir, fer el diagnòstic genètic ens possibilita el poder fer una vigilància, un seguiment amb colonoscòpia, que com es veu en aquesta diapositiva, la gent que li fem l'escreening es mantenen vius amb una probabilitat molt més alta que gent de la mateixa família que no va acceptar fer-se la colonoscòpia periòdicament. Per tant, això vol dir que amb la prova genètica ens permet seleccionar aquella gent a les quals els hi podem oferir
al fer una vigilància amb colonoscòpia de manera periòdica i aquesta diapositiva demostra que millorem el seu pronòstic. I ja per acabar, a vegades no tenim ni una poliposi ni una síndrome de Lynch, que són malalties molt definides. Però alguns diuen, oh, el meu pare va tenir un càncer de colon als 60 anys, als 80, el meu germà. Aleshores, en aquests casos que no sabem la causa genètica a dia d'avui, deixeu-m'ho dir així, el que sí que sabem és que en relació al risc de tenir un càncer de colon la població general, és a dir, sense antecedents, que tots tenim al voltant d'entre un 4 i un 5% de tenir un càncer de colon al llarg de la nostra vida, si no ens fem la prova que diu en Jaume, doncs a la gent que té un familiar de primer grau que va ser diagnosticat d'aquest càncer a partir dels 60 anys, el risc és el doble. I si aquest mateix familiar de primer grau, familiar de primer grau, recordeu que són pares, fills i germans, un familiar de primer grau va ser diagnosticat de càncer de colon abans dels 60 anys, el risc és el triple de tenir un càncer de la resta de la població. Si en lloc de tenir un familiar en tenim dos de primer grau, sigui quina sigui l'edat de diagnòstic, el risc és el mateix, i a partir d'aquí, quan el familiar que té el càncer és de segon grau o de tercer, veieu que el risc ja va baixant. Doncs bé, a dia d'avui, el que podem oferir és senzillament això, que és fer proves més freqüent, de manera més sovint, o començant abans, en funció del nombre de familiars que estan afectes. Per dir-ho d'una manera, només a títol d'exemple, si tenim un familiar de primer grau que va tenir un càncer de colon abans dels 60 anys, als seus fills els hi recomanem fer-se una colonoscòpia cada 5 anys. Mentre que si aquest familiar, aquest mateix familiar, el va fer més enllà dels 60 anys, el que fem és recomanar-li la colonoscòpia no cada 5, sinó cada 10. Espaiem una mica més el control. Deia, senzillament podem fer això, perquè ens sembla que encara és poc fi i la majoria d'estudis el que estem intentant fer és veure si en funció de la càrrega genètica que tenim tots, veure si podem estratificar el risc de tenir càncer i, per tant, el fer una colonoscòpia cada 5 o cada 10, no ho fem només comptant els familiars que van tenir un càncer, sinó fent algun anàlisi genètic que ens determini el risc de tenir aquest càncer. Això avui en dia encara no és factible, però creiem que hi arribarem aviat, no tan sols pel càncer de colon, sinó que els estudis que es fan també poden ser per determinar el risc de tenir una hipertensió arterial, una diabetis, un càncer de pròstata o un càncer de mama. És a dir, veure si la càrrega genètica que tots portem ens pot condicionar una certa predisposició a una malaltia o una altra i en base a aquesta predisposició o risc definir una estratègia preventiva molt més a la carta. I això és tot el que us volíem comentar, i ara sí que, si voleu fer preguntes, les que vulgueu.